Bé, bon dia. Soc nou ací, per tant, si comet algun error em podeu corregir perfectament, que estem per aprendre. Bàsicament, soc Gerard Fullana, soc el portaveu del grup Compromís. Allà teniu els meus companys, José Manuel Penalba i Lluís Pastor, de Crevillent i de Mutxamel. I vull començar una legislatura, pensem que important, no? Vull començar una nova etapa a la Diputació, una institució que es va crear l'any 1812. Nosaltres diguem una nova etapa per dir alguna cosa. Este no és l'inici que Compromís volia, no? En canvi, avui és un dia molt important per la dreta valenciana. Avui és un dia en què el campisme i el saplanisme es tornen a abraçar, no? Avui és un dia que un polític que estava anteriorment en les files del Partit Popular, un saplanista, farà president a una persona que és el fill polític predilecte de Camps i de Cotino, no? Per tant, és un dia molt important per a la dreta valenciana. Senyor Sepulcre, vostè torna a la política i nosaltres ha parlat d'una nova política, però nosaltres no veiem senyals d'aquesta nova política. La nostra sensació és que vostè ressuscita a polítics que han sigut protagonistes d'un caos brutal, econòmic i social i ètic, i es recupera i els fa presidents de la Diputació. Ara ja sabem quin és el projecte d'Albert Rivera per a Alacant. El projecte d'Albert Rivera és fer de comparsa del Partit Popular, fer de nexe entre l'antic saplanisme i el campisme. Aquest és el projecte d'Albert Rivera. Nosaltres no estem d'acord amb aquest projecte. Mire, jo li explicaré... Nosaltres tenim un respecte per les persones molt important. Nosaltres, César i jo, ens coneixem de fa temps i a César li volem expressar el màxim respecte personal, però sempre que hi hagi una qüestió política, de calat polític, nosaltres la criticarem. I sempre que ens demanes el nostre suport per a qüestions importants, el tindràs. Però nosaltres som molt crítics amb la gestió política en la Generalitat Valenciana. Nosaltres, per exemple, revisant una miqueta les votacions en les que ha participat el futur president de la Diputació, veiem coses que ens alarmen, no? Per exemple, en la sessió plenària de les Corts Valencianes realitzada el 3 de juliol de 2015, fa molt poc, César Sánchez vota en contra de la creació d'una comissió d'investigació per depurar responsabilitats de l'accident del metro, i això no ens agrada gens. El 23 d'octubre de 2014, César Sánchez vota en contra de la creació d'una comissió que investigui la tramitació del Pla General d'Alacant, del Pla Rabassa, i això no ens agrada gens. El 16 de desembre de 2014, el ple de les Corts Valencianes aprova, amb el vot de César Sánchez, introduir el copagament per a majors i dependents a través d'una taxa. El 20 de novembre de 2013, el PP rebutja, amb César Sánchez, la rescissió del contracte amb Marina Salut, perquè a la Marina Alta ens han privatitzat l'hospital. I això no és nova política, senyor Sepulcre, no és nova política. El 27 de novembre de 2013, la majoria absoluta del Partit Popular a les Corts aprova la llei de liquidació de Radiotelevisió Valenciana. Això no és nova política, això no és nova política. Nosaltres, Compromís, hem fet una proposta en positiu per a regenerar la Diputació, per tornar la Diputació a les persones. Demanem, ens demanem també a la gent de Compromís, que agafem els carnets polítics i els guardem en un calaix. Demanem que arribem a acords i vos proposem un gran pacte de tots per la regeneració real de la Diputació, no este pacte al que heu arribat, este pacte de ressuscitar polítics que ja sabem quina és la gestió que han fet. Què necessita? El que sabem és el que no necessiten les persones, no? Les persones no necessiten una institució que doni les subvencions de forma partidista. Perdoneu, però és alarmant que fa 30 anys que els dos grans partits donen les subvencions depenent del color polític de l'Ajuntament, i això ho sap tot el món. Això forma part de la normalitat antidemocràtica i és una vergonya, i vos proposem que ho canviem. I d'això, senyor Sepulcre, no diu ni una línia en les quatre pàgines de l'acord, ni una línia, i és un element molt alarmant. Les persones no necessiten institucions duplicades. Vostè parla que farà un estudi. Això no és suficient. Això no és suficient, un estudi. Nosaltres volem que en dos mesos es comprometen a eliminar totes les duplicitats i que tornen les competències als pobles, a les comarques i a la Generalitat, com ha fet la Diputació de València. Això és avançar, això és nova política. Les persones no necessitem una Diputació ineficient. Li demanem, senyor César, senyor Sepulcre, una auditoria, però vostès en el seu acord parlen d'una auditoria que farà el propi Parlament de la Diputació, però això quina auditoria és? Això no és una auditoria.
Això és màrqueting, com el d'Albert Rivera, però no és una auditoria, nosaltres la demanem. Nosaltres vos proposarem un acord de consens que posarem damunt la taula per a negociar-ho, però un consens de veritat regenerador per a parlar de la nova política. En definitiva, senyors diputats i diputades, pensem que el futur és nostre. Hem començat malament, però encara estem a temps de fer un reset a la vella política. Vos proposem consens, que pactem coses, que canviem la política, que canviem el món des de la Diputació. Nosaltres, Compromís, som molt optimistes. Sabeu per què? Perquè pensem que tot és possible, perquè tot està per fer. Moltes gràcies.